Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Fa cosa de 2 setmanes, en el meu Instagram, vaig penjar una enquesta amb 4 opcions preguntant en els pocs seguidors que tinc en aquesta xarxa social a veure quin tema els agradaria que anés al proper vídeo. I de les 4 propostes que vaig fer, el que va sortir va ser el per què tenim agulletes. Així que avui, a Parlem de Ciència, parlem d'agulletes. Som-hi amb el vídeo! Les agulletes, o el dolor muscular d'apariència tardia, és aquest dolor que sentim en els músculs i aquesta sensació de rigidesa després de realitzar un esforç elevat durant un llarg període de temps o que sentim després d'exercitar els músculs per primera vegada després de molt de temps sense exercitar-los i que pot durar entre 1 i 4 dies en general. Tots han tingut agulletes alguna vegada, segurament. Però què són les agulletes? Què és el causant d'aquest dolor? Doncs potser hi ha algú que li sona alguna cosa relacionada amb la cristal·lització de l'àcid làctic i alguna cosa similar. Doncs aquest pensament el podeu agafar i l'heu de posar al bagul de la falsa informació, de la informació vella, perquè aquesta teoria ja ha estat demostrada que no és certa. Per cert, el vídeo on explico el mapa de la llengua, que també és un fals mite d'aquests, us el deixo aquí per si algú no l'ha vist i vol anar a fer-li una ullada. Així que en aquest vídeo us explicaré la nova teoria i que, des de la meva humil opinió, també em sembla més plausible que aquesta cristal·lització de l'àcid làctic. Abans de començar, però, abans d'explicar què són les agulletes, anem a explicar breument com és un múscul. Els músculs són un teixit que es troba en tot el nostre cos. Aquests músculs tenen la peculiaritat que estan formats per diverses subunitats. Anem una a una. La primera subunitat dels músculs són els fascicles. A cada fascicle hi trobem diverses fibres musculars, compostes de milions de cèl·lules musculars. Aquestes cèl·lules musculars tenen la peculiaritat que són molt llargues per ser cèl·lules, que són superrectes i que tenen més d'un nucli. A dins d'aquestes cèl·lules trobem unes bandes que s'anomenen zeta i són les que delimiten els sarcòmers. A dintre aquests sarcòmers és on trobem l'actina i la miosina, les dues proteïnes que són les responsables de la contracció muscular. El que fa aquestes dues proteïnes és interaccionar entre elles de manera que quan es vol contraure el múscul, la miosina tira de l'actina per passar de la imatge que tenim al mig a la imatge que tenim a sota o viceversa quan volem relaxar aquest múscul. Doncs, com us he comentat, des de fa un temps es creia que aquestes agulletes eren degudes a la cristal·lització de l'àcid làctic que metabolitzaven les cèl·lules musculars durant exercicis anaeròbics constants o elevats. Però si no has entès res del que t'acabo de dir, no passa res. Com he comentat, aquesta és una teoria que ja no és científicament correcta perquè s'ha demostrat el contrari. La teoria que actualment està més acceptada científicament és que aquestes agulletes són microruptures d'aquests sarcòmers. Perquè us en feu una idea, una micra és una mil·lèsima part d'un mil·límetre. Si agaféssim un mil·límetre i el separéssim en 1000 parts, tindríem una micra. I és a dir, 1000 micres serien un mil·límetre. Per tant, són ruptures musculars molt i molt petites. Aquestes microruptures passen perquè quan nosaltres fem esport per primera vegada, els músculs no estan entrenats per suportar aquesta càrrega física i al final el que passa és que s'acaben trencant. Però si el múscul té un punt fort és que es pot entrenar. D'aquesta manera, si anem fent entrenaments, els músculs guanyaran més resistència i podrem evitar patir aquestes agulletes amb tanta freqüència. Aquestes ruptures, evidentment, quan tu trenques un teixit muscular o quan et trenques un tall de pell, doncs hi ha uns receptors del dolor que fan que sentis aquest dolor i aquesta rigidesa que pots sentir quan pateixes les agulletes. I una dada curiosa que jo no coneixia i m'ha agradat molt aprendre, perquè jo també aprenc fent els meus vídeos, és que les agulletes només apareixen després de realitzar exercicis excèntrics i no exercicis concèntrics. Els exercicis excèntrics són aquells exercicis on el múscul s'allarga. Per exemple, si tens una pesa al braç i baixes
el bíceps, en aquest cas, el que està fent és allargar-se. I, per tant, si fessis moltes repeticions de baixar peses sense pujar-les, doncs acabaries tinguent agulletes. El que passa és que normalment, quan practiques un esport o surts a córrer per primera vegada, no és un exercici purament excèntric, sinó que hi ha molts músculs que mentre un fa un treball excèntric, l'altre fa un treball concèntric i viceversa. Per tant, al final acabes tinguent agulletes si realitzes un esport o algun exercici físic per primera vegada després de molt de temps sense realitzar-ne cap. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que hàgiu après per què teniu agulletes. Recordeu que podeu seguir-me a les xarxes socials, a Twitter, Instagram, us podeu subscriure al YouTube, que m'ajudeu molt, podeu deixar un like i em podeu deixar feedback si voleu a sota, que jo això sí que ho agraeixo realment molt. Moltes gràcies i ens veiem al proper vídeo. Adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mil princesas.